Silenci a classe. És de vital importància que escolteu les explicacions de les senyoretes Rocío Revaliente i Carla Molina. Si no us voleu perdre la ignorància, anem per feina. Una, dos, tres, cuatro. When I'm feeling blue, baby, baby, I need you. When I feel so nice, baby, baby, I need voice. When I'm feeling blue, baby, baby, preparada la taula de l'estudi de Ràdio Santa Perpètua amb dones amb ganes d'explicar coses, eh? I dones amb ganes de compartir punts de vista diferents a vegades o sorprenents en altres ocasions. Tenim amb nosaltres a la senyoreta Carla Molina. Bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Molt bé. Molt bé, m'agrada, sí. Eh? Sí. Jo sempre estic positiva, Gemma. Sí, però a vegades no ho dius de veritat. Tant se'm nota. Sí. Vale. Sí. Intentaré esforçar-me més un altre dia. I avui el molt bé ha sigut amb més energia de lo habitual. De dir, sí, estic bé, sí, per què no? Clar que sí. Com a mínim amb ganes de afrontar aquest tema d'avui, oi? Sí. Sí, perquè aquesta setmana volem parlar d'un esdeveniment que succeirà la setmana que ve, és a dir, el dissabte d'aquesta setmana, és Sant Jordi. No és un dia qualsevol, no és un dia de la setmana normal, sinó que és un cap de setmana que potser és una mica més diferent del que habitualment és. I bé, per això hem portat amb nosaltres la Judit Terès, experta en gènere, dins del projecte Ella, que ens parlarà d'aquest esdeveniment de Sant Jordi. Hola. Bona tarda, Judit. Bona tarda. Bueno, doncs estem a punt, ja sabem el tema. No us penseu que us recomanarem llibres, eh? No parlarem d'això ara. No. Però segur que us interessa. Així que, què fem? Anem per feina? Anem per feina. Matar el drac per salvar la princesa. Ahà, aquí estem. La llegenda de Sant Jordi. La primera a la frente. Doncs bé, és un dia molt especial i és un dia per celebrar l'amor, tot i que a nivell internacional és el dia del llibre. Aquí a Catalunya celebrem d'una altra manera, no? Diem que és el dia de l'amor, el dia que celebrem que tenim parella o bàsicament... O que no, no sé. Exacte. Quins jardins. Exacte, on ens estem picant. Doncs sí, tot i que és un dia molt especial i que a tots ens agrada, jo crec, no? Aquí a la taula a tots ens agrada aquest dia. Sí, és maco. És molt maco. Sí. Les flors. Exacte, no? Comença la primavera, sí. És un dia així especial. També està envoltat de molts estereotips que ens impacten i que d'alguna manera tampoc en som conscients. Jo fins que no m'he fixat, no m'he donat realment de fins a quin punt. Llavors, he intentat fer com una mica d'experiment, no ha sigut un experiment molt elaborat, però sí que a preguntar a la gent què regalarà, per veure quines són les seves contentacions en funció de a qui regalaran. Molt bé, sentim. I aquest sí, ha estat el resultat. Què penses regalar per Sant Jordi? Doncs una amiga meva que fa una parada amb una rosa que porta aigua... I una altra de cine, doncs li compraré una a la meva mare i una altra a la meva àvia. Tinc pensat regalar un llibre i en comptes de regalar una rosa, un pastís en forma de rosa. I ja està. Bueno, no sé si regalaré alguna cosa, però llibres. No sé, és molt maco perquè pots buscar llibres i m'agrada regalar els llibres. I roses també. Moltes gràcies. Molt bé, hi ha una mica de tot, no, aquí? Doncs això és el que volíem comprovar, realment, si es compleix això de que els homes han de rebre un llibre i les noies han de rebre la rosa, la flor. I sí, no?, pel que hem pogut veure, tot i que són només tres exemples, poden confirmar una mica que això se segueix fent. És un estereotip i una manera de comportar-nos que hem après i que, per tant, anem repetint any rere any. Llavors, això, volia preguntar-li a la Judit si això, què ho porta? A la identitat, a aquest fet de tenir una identitat col·lectiva, no? Què vols dir? La tradició, no? Exacte. Aquesta tradició, com ens afecta aquesta tradició de la llegenda de Sant Jordi, no?
Home, d'entrada, home, dona, d'entrada, em vaig corregint jo mateixa, això és un bucle moltes vegades, eh? A vegades em torno boja, he de parar i dir, vale, prou, Judit, i ja està, no patiu. Perdona't a tu mateixa. Està tot bé, ja està, Judit, perdonada. Doncs, com et deia, el fet de repetir la tradició, no?, i de que celebrem aquesta tradició aquí a Catalunya, com tu bé deies, aquí com el Dia de l'Amor també, no?, amb aquest missatge, doncs, si sí, habitualment es reprodueix, no? Les dones rebem roses, els homes reben llibres. Jo, pel meu entorn, no sóc gaire bon exemple, perquè a casa meva les roses no arribaven gaire bé mai per part del meu pare, vull dir, passava bastant, i era més aviat la meva mare que s'encarregava de comprar llibres per tothom. Jo tenia còmics per Sant Jordi quan era petita, i llibres, si en aquell moment algú volia un llibre en concret, sí, i si no, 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 també, perquè al final també és una mica com una data comercial, no? No deixa de ser per fomentar també que ens gastem els diners, no? Mm-hmm. Que està molt bé gastar els diners en cultura i en llibres, i des d'aquí animo a tothom, però mm-hmm. que una mica el consumisme aquest de pagar no sé quants calés per una rosa, que l'endemà potser et costarà la meitat també, no? Oh, i tant, que sí, costa la meitat. Per tant... Sí, sí. Però sí, el que fem és reproduir estereotips, no? És a dir, sembla que les dones només ens agradin les flors i els homes llegir, i això jo crec que genera molt malestar, perquè hi ha homes que acumulen llibres. Sí. Potser perquè no els inserten, potser perquè no els agrada llegir, i hi ha dones que diuen, bueno, doncs una rosa, pf, ni fu ni fa, o pel poc que dura, o mira, jo sóc de les que ho vull tot, jo vull llibre i rosa, jo no em perdono ni una, no? Uh-huh. Però depèn, vull dir, no sé, jo crec que està bé. És a dir, que el que hem de fer és regalar el que creiem que a l'altra persona li agradarà. Vull dir, si tu creus que a la teva parella, sigui noi o noia, li agradarà més la rosa, doncs la rosa, i si li agrada més el llibre, doncs el llibre, no? Uh-huh. D'això, o sigui, és real, però també és que és així, tothom pensa, no?, que a la persona que li has de regalar, si és un noi, doncs ja vas destinat al llibre, és el que dius. A vegades no té per què agradar-li un llibre, uh-huh. simplement el fet d'anar a sopar junts, o fer un àpat junts, o regalar-li una altra cosa diferent... Potser és el Dia de l'Amor i s'ha de celebrar d'una altra manera. Hi ha altres coses per regalar. Sí, també, sí. Que no sigui això, però clar... És que clar, regalar el llibre al noi i la rosa a la noia és com... En quin paper ens deixa això a nosaltres? Bueno, no llegim o no ens agrada, no? Clar. A més, les estadístiques diuen que qui més llegeix són les dones, d'altra banda. Exacte. Aquesta tarda ho estava consultant i amb poc percentatge de diferència, però llegeixen més les dones que els homes, i els motius pels quals la gent diu que no llegeix, majoritari, el percentatge és més alt quan és per manca de temps en el cas de les dones. En el cas dels homes, els motius són més aviat que perquè no li interessa, o perquè no li ve de gust, o perquè no hi ha una lectura que l'atrapi, diguéssim, no? I les dones més aviat perquè no tinc temps, no pas perquè no vull, no? Mm. Vull dir que les dades van una mica en contra de... la tradició de Sant Jordi. Home, ja està bé, eh? Una altra de les vessants d'aquesta celebració és la llegenda de Sant Jordi, tal com deies a l'inici del programa, uh-huh. i és que, dient-ho així tranquil·lament i molt escuetament, és un noi que salva una noia d'un drac i que la recompensa d'aquest home és tenir aquesta noia, no?, aquesta princesa en les seves mans. Llavors també reproduïm això, no?, una mica el patriarcat de tenir que sigui l'home el que salva la dona indefensa, dèbil, que no pot fer res i que és ell el que ha de fer alguna cosa per ella, perquè si no és per ell no es pot fer res. Exacte. Aquí el que passa amb la dona és el que se'n diu en el mundillo en el que em moc jo, per dir-ho d'alguna forma, és l'objectivació de la dona, no? La dona és tractada com un objecte. És a dir, no és una persona, no és un ens amb voluntat pròpia i amb el do de la paraula, fins i tot, no? Allà és, mira, el poble per sorteig, han fet un sorteig, t'ha tocat a tu, i ella ni obre la boca i l'altra la van a salvar, i a sobre estigues contenta perquè et regalen una rosa i m'ha salvat, no? Uh-huh. Bueno, doncs... Està molt bé, però potser ella s'hagués pogut salvar sola, o potser el Sant Jordi... No, i a més, cuidado, perquè aquí sempre hi ha el risc de pensar, oi, no? Mirem la part de la dona, no? Que potser des del feminisme o des de la lluita per la igualtat sempre tendim a mirar més, no?, aquesta desigualtat cap a la dona, però és que cap a l'home també, no? Perquè al final què estem transmetent als infants quan els expliquem aquesta llegenda? Que els nens han de ser valents, no? Llavors, també generem uns models en els nens. En les nenes, també. Sí, sí. I potser amb graus diferents d'incidència o
de que els hi puguin afectar a l'hora de desenvolupar-se, però en els nens també, i això s'ha de dir també, no? Sí. I al final ells han de ser valents, i si no són valents, què passa, no? Pues que han d'esperar que algun valent els salvi. No són prou homes. No són, no? També, no clar. Són prou, no homes, són prou homes, no, aquesta frase. I les dones, si volem ser princeses, hem d'esperar que ens salvin. No ho podem fer per nosaltres mateixes. No, clar. A més... És que, de fet, ara pensava, adjectius dels, de Sant Jordi i adjectius de la princesa. O sigui, no, que dius, ostres, és que ni parla. Clar, realment ara penses en la llegenda, la història que ens han explicat sempre, i el Sant Jordi quan arriba... Valer, no? Un cavaller... És el que destaca, no? Clar, és com un heroi... Jo la salvaré, no? I la princesa, com la podem definir? Plora, no? És una fleuma, no? Sí, ella. És que tampoc, però I tampoc també fa res, no? La definim pel que la resta diu d'ella. És a dir, és clar. El seu pare i és el Sant Jordi que diu jo te cedo a esta chica, no sé què, o le ha tocado a mi hija que se la coma el dragón, no? Sí, ella, sí, per ella mateixa no actua. És el que dèiem, no? No parla, no diu res. No la coneixem per ella mateixa, la coneixem pel que es representa. Clar, és que no i sabem com és, aquesta princesa. No ens han deixat. I a més, ho comentàvem abans d'entrar amb la Carla, no? Que hi ha una lectura de fons a banda d'aquestes desigualtats que veiem, que és una llegenda profundament classista. Perquè és a la princesa qui salven. Si fos la filla del lechero desgraciado, sí. Diguéssim, no? Si fos la que sí. Va portar el pa als homes que estan treballant al camp, aquesta no, no ningú es preocuparia per ella, no? A més, aquí en el poble s'havien menjat a moltes noies, s'havien menjat a molts, a molts pagesos, però és a la noia, la filla del rei de sang reial, a la que salven... I la que després es comprometrà amb el rei, amb el príncep. Que nosaltres no ens salvarien. No, exacte. Perquè nosaltres ens salvaríem soles. Home, no. Segur. Aquí està. No necessitem a ningú, ni a Sant Jordi, ni a ningú. Això clar. És curiós perquè el que transmetem, no?, una mica, és... Al final és el que transmetem amb aquesta llegenda i amb tots els contes tradicionals. Moltes vegades, quan parlem de coeducació, no?, la gent diu, bueno, però llavors, si els contes tradicionals... No? Estan tota l'estona reproduint estereotips, què fem? Deixem d'explicar els contes tradicionals? Bueno, no, jo crec que no hi hem de renunciar, però podem canviar la història, podem canviar el final, podem canviar els adjectius que fem servir per definir els personatges, els hi podem donar noves maneres de ser, podem tenir una princesa valenta, podem tenir un Sant Jordi poruc, podem tenir, fins i tot jo vaig llegir fa poc, una reinvenció, no? Una readaptació de la llegenda on el Sant Jordi era pacifista, el drac era ecologista, no? Vegetarià, i la princesa era feminista, no? Allò de dir, bueno, doncs ho canviem tot, no? I, bueno, doncs és una altra manera, no? Clar, la llegenda no funcionaria, no? Tal com clar, és. Clar. Hauríem de buscar un altre significat i una altra història. Però, bueno, que es poden explicar les històries tradicionals. No? Li hem de canviar el sentit. No? Sí, per exemple, Sant Jordi i la princesa podrien fer un mano a mano i entre tots dos guanyar el drac, no? Exacte. Sí, de fet, per exemple. Hi ha un capítol de les Tres Bessones, que és la... Bueno, ja sabeu que les Tres Bessones van fent les historietes tradicionals i són sí. Elles tres, que no necessiten cap home, que les ajudi, no? Són tres i fan tàndem i venga, no? I fan la llegenda de Sant Jordi i elles ajuden a salvar la princesa. Veus? Vull dir que... Ja hi ha adaptacions més modernes, no?, i menys tradicionalistes en el mal sentit de la paraula, no? A més, en el món, això el bo que tenen aquests contes és que es poden readaptar, és a dir, és un conte tradicional i això és que és tradicional, va del boca a boca. Potser d'alguna manera podem canviar com les següents generacions veuran un clàssic, no?, que nosaltres ara concebem així, però potser d'aquí uns anys és diferent. Exacte, sí. Jo, per exemple, a la meva fillola, que ara farà 3 anys, li explico sempre el conte de la Caputxeta Blava. Sempre em diu, explica'm el conte de la Caputxeta Blava. I jo dic, cada vegada que li explico se m'ha oblidat quina era l'última versió que li havia explicat, no? I per què blava i no vermella? Doncs abans també li comentava la Carla abans d'entrar. Dic, bueno, doncs mira, blava, perquè el blau és el color que tradicionalment s'assignen als homes, doncs ara en ella, inconscientment, no?, ja li estic introduint en el cap que el blau és el color de la caputxeta, per tant pot ser el color de les nenes, no? Uh-huh. I és la caputxeta la que es salva perquè resulta que el caçador es perd pel bosc i no arriba perquè és un desorientat de la vida, no? Doncs, bueno, podem fer altres versions, no? Vull dir, al final... Clar que sí.
I podem tenir una princesa tancada, però que sigui una princesa valenta que no aconsegueix sortir, doncs perquè l'han tancat amb clau, però, clar, però no passa res, no? Però és valenta, no està allà esperant, bueno, ja em vindrà a salvar, no? Doncs bé, finalment, ja que reivindiquem això de que les noies també tenim dret a tenir un llibre el dia de Sant Jordi, quines recomanacions ens podries dir que ens puguin interessar per aquest dia a nosaltres? Aviam, jo tinc molt clar el llibre que jo vull. De fet, jo ja he deixat missatges bastant clars a casa de qui és l'autora del llibre. Ara no ho sabré dir el títol, perquè no el recordo, és bastant llarg. Però jo vull l'últim llibre que ha tret una dona que es fa dir, com a pseudònim, Barbija Puta. Perdoneu, però és que es diu així. Bueno, doncs és el seu nom, és el seu nom, És una dona, és una feminista que escriu blogs, té un blog al diario.es, té una secció bastant habitual, no sé cada quan hi escriu, però setmanalment diria, com a mínim un cop o dos per setmana, segur. I fa reflexions sobre temes d'actualitat. Jo sé, les famoses declaracions de la Cristina Pedroche de fa uns dies enrere sobre que si estimaria més, quan tingui un fill, estimarà més a la seva parella que el seu fill, no? Bueno, doncs aquesta dona és una dona que escriu en aquest blog defensant, fins i tot, no defensant la Pedroche o defensant ningú en concret, però criticant des d'una vessant molt menys agressiva, que moltes vegades el que passa des del feminisme és que les dones defensen amb una vehemència i amb una agressivitat que això, més que guanyar adeptes, fa tenir enemics, no? I gent que no s'identifiqui. Llavors, la Barbija Puta, en resum, m'agrada molt, i vull el seu llibre. Punto. Molt bé. I com a recomanacions, doncs, per exemple, per la canalla, jo recomanaria els llibres de l'Adela Turín, que són contes coeducatius, que tenen unes il·lustracions superboniques i tenen unes històries amb uns missatges i un valor molt des de la igualtat, feministes coeducatius i des de la igualtat, no només ensalçant, aquesta paraula me l'he inventat. Sí, sí. Posant en relleu... En el tin, exacte, gràcies, Gemma. En el tin, el paper de les dones, sinó també el dels homes i el dels nens, no?, a viure amb igualtat. Té dos contes preciosos, que un es diu Rosa Caramel i l'altre es diu L'Artur i la Clementina, que són molt bonics. I un altre conte que també us puc recomanar, que em sembla que hi alguna vegada n'hem parlat, és La meitat d'en Jan, de la Gemma Lienas. I aprofito per recomanar-vos qualsevol llibre de la Gemma Lienas, perquè té lectures boníssimes i escriu molt, molt sovint. Molt bé. Doncs llibres que podem comprar o que podem demanar pel dia de Sant Jordi, que si ens volen regalar la rosa no direm que no. No, no, no. Perquè ja a tothom li agrada una rosa, no? Però podem fer un, no sé, una rosa i un llibre per ell i una rosa i un llibre per ella. Exacte. I així no ens barallem, segur. Farà problemes. Clar. I farà estereotips. Si estem amb la igualtat, estem amb la igualtat, no? Exacte. Doncs les dues coses per tots dos. Perfecte. Doncs dissabte Sant Jordi, veurem com ens va. Noies, ja en parlarem la propera vegada, a veure amb què us han sorprès, perquè, és clar, una cosa és el que nosaltres diem i l'altra cosa és que arribi un cavaller i et porti qualsevol cosa. Potser doncs... podrem intercanviar llibres. També, també. Veurem. Sí. Molt bé, doncs, Judit Terés, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Com sempre, és un plaer escoltar-te, sempre aprenem alguna cosa de tu. Jo de vosaltres, eh? Sí, sí, també. Gràcies, Judit, per venir. Merci. I Carla Molina, gràcies. Tu? T'espero la propera setmana i ens explicaràs com t'ha anat el Sant Jordi, eh? Vale, sí. Gràcies. Adéu.